Bon dia a tots! Avui explicaré un model molt important en l'economia, el flux circular de la renda. Aquest model ens ajuda a entendre de forma simplificada com flueix el diner i els béns entre els diferents agents econòmics. Veurem què són aquests agents i com interactuen. El flux circular de la renda és un model econòmic que representa les relacions entre les famílies i les empreses. Aquest model mostra dues classes de fluxos, el flux real i el flux monetari. El flux real podem dir que són els serveis i béns que produeixen les empreses i que són consumits per les famílies. A més, són els factors de producció, com el treball, la capital i la terra, que les llars ofereixen a les empreses. Després està el flux monetari, que són els diners que les empreses paguen a les famílies en forma de salaris, lloguers, interessos, i el diner que les llars gasten comprant béns i serveis a les empreses. D'aquesta manera es forma un cercle. Les empreses paguen ingressos a les famílies i les famílies utilitzen aquests ingressos per consum. I les empreses reben aquests diners a canvi dels seus productes, formant aquest cicle. Les famílies és un d'aquests agents econòmics. Aquestes proporcionen factors de producció a les empreses, a més de ser consumidores dels béns i serveis que produeixen aquestes. Les famílies reben ingressos, com salari, rendes, interessos, de les empreses. I l'altre agent econòmic són les empreses, que produeixen els béns i serveis utilitzant els factors que reben de les famílies, després venen aquests béns i serveis a les llars, obtenint diners, i paguen salaris, rendes i interessos per utilitzar els factors de producció. En conclusió, el flux circular de la renda és una eina fonamental per entendre el funcionament bàsic d'una empresa i ens mostra com les llars i empreses intercanvien recursos, béns i diners de forma contínua.